Doncs bé, gràcies per estar així, benvinguts, benvingudes. I bueno, pues lo que hem plantejat, lo que se plantejarem a l'hora de pensar en esta sessió realment és entendre un exercici de transparència, val? Que va una mica en la línia de la nostra forma d'entendre la relació en la societat i de tot allò que fem. Bueno, benvinguts i benvingudes a totes. La línia que parlava Salva, més enllà d'un exercici de transparència, també volíem acostar un poquet, perquè hi ha molta gent que els que esteu així ens coneguem quasi tots en realitat, però els que ens van a veure també igual no ho saben tant. Volíem acostar un poquet la realitat del que és l'associació i el que es va fer l'any passat justament amb el conveni amb l'Ajuntament i el que volem fer la fulla de ruta per aquest any. Llavors, anem a fer una xicoteta presentació, sobretot per aquells que no coneixen del Camp a la Taula. Va començar Salva, que és el que més anys du en l'associació, explicar-la i després ja continuem. Val, bé, pues, del Camp a la Taula, com sabeu, és una associació d'ací del poble d'Albal, que va néixer a l'any 2012 aproximadament, i el seu motiu de naixement va ser l'impuls al consum, a la producció agroecològica, no? Als productes ecològics, per a, d'algun modo, apropar i donar-li sentit a lo que és el consum de productes locals i de temporada així al poble. Aleshores, pues, durant un temps vam tindre uns mercats, passa que tenim una foto ahí de... uns mercats ecològics que començaren fent-se així en el parc de Sant Carles, després n'anarem a la plaça de Jardí, després pujarem a Santana, intentant trobar a veure de quina forma realment podia tindre una mica de sentit. Bueno, pues això és que com és que tingué alguns mercats que estigueren bé, altres molt fluixets, i al final, a poc, se va anar apagant. Estigui bé, perquè d'ahir van eixir altres mercats, el de Torrent, que me pensa que encara continua, va eixir el de Alaquàs també, va eixir uno en la Patacona, tot de gent que en principi venia així al Val i que després anava per ahí per altres bandes. Això són imatges d'aquells anys que érem tots molt joves i tot molt bonico. Entonces, arriba un moment en el qual ja deixaren de fer els mercats i tinguérem ahí un temps, un stand-by d'uns mesos, que realment l'associació existia, però no, tampoc teníem molt clar què és el que volíem fer. I per aquell entonces un veí del poble, Juan Carlos, ens va dir: jo tinc ahí un tros de terreny, feu el que vulgueu. I diguérem, pues anem a fer uns horts socials. I diguérem, pues anem a fer-los. I com sempre diguérem, anem a fer-los. I al dia següent direm, anem a fer-los. I després, i al mes següent, sí, anem a fer-los. I als 4 mesos, anem a fer-los. Hasta que un dia arriba este senyor així i se fica manos a la obra i va ser el que va pegar-la. Sí que havíem fet neteja del terreny, ho havíem arreglat un poquet, però ell estava morint-se allò de que ens faltava aquest impulso i arribar al Albert i pegar l'espentoneta final i ho ficarem en marxa. Llavors, això també tingué el seu temps de funcionament, estigué funcionant durant un temps, i en aquest moment, ja en la part final, ja teníem... Clar, això va ser els anys de la crisi, esta grossa, i quan la gent se quedava en l'atur, tot el món venia allí a veure si hi havia algun tros de terreny, i quan trobaven treball se n'anaven tots i ens deixaven allí empantanats. Entonces arriba un moment que ja això va perdre una mica el seu sentit i se quedarem allí 2 o 3 persones únicament, i en aquest moment aparegué este senyor. Bueno, relacionant un poc les realitats que tenien en aquest moment l'associació del Camp a la Taula, d'acostar el consum de proximitat, la relació amb la terra, l'agricultura, lo important que és l'agricultura, i la meva realitat, que era tornar al poble d'on soc, i tenint una experiència en Mèxic més relacionada a l'educació ambiental i en l'agricultura orgànica, que diuen allí.
van veure la necessitat primera de canviar aquesta manera de treballar un poc individualista. De fet, el sistema en el que estava basat aquests horts socials estaven parcel·lat i cada un treballava el seu espai, i la relació era més enllà del teu terreny, pues, que el veí, pues, no ho sé com seria, però a nivell de terreny de treball no hi havia una relació real, no? D'alguna manera. Llavors, l'associació, el que vam canviar de visió, perquè en realitat no va ser jo, va ser Salva i va ser els que estàvem allí, vam buscar una visió més de conjunt, de treballar en conjunt, perquè unint, i això és un terme que es gasta a biologia, pues, el tema de la simbiosi, no? Unint pues, els elements d'un sistema té molta més potència que aquests elements treballant per separat. Llavors començarem aquesta forma, aquesta visió de veure les coses. Moltes vegades diguem, anem a relacionar, com ara veurem en el tema del projecte del Val Circular i altres projectes i accions que hem dut a terme, anem a relacionar la societat, anem a relacionar l'educació ambiental i anem a relacionar, en aquest cas, ho veurem més endavant, el tema del compostatge, no? L'obtenció de compost, el tema del maneig de residus, etc. En realitat no, ja està relacionat en si, sempre està relacionat. El problema és que nosaltres ho hem desvinculat d'aquestes realitats i hem treballat de forma separada. El que estem fent és que en realitat realment hi ha un víncul. Pues, llavors, l'associació en aquest moment trobarem aquest víncul, aquesta necessitat de treballar en comú per algo per una cura del medi ambient, una conscienciació ambiental que cal, una obtenció de productes sants i nutritius que són necessaris i que tot va lligat i tot va de la mà. Val? Anem a no desvincular-ho, més que a vincular-ho, realment a veure des d'una visió vinculativa, perquè ja la té per la seva pròpia naturalesa. Val? Llavors, ja teníem ahir experiències i treballs fets al voltant del compostatge més agrícola, és a dir, en el camp, directament, i pensarem que això és una acció que ens ha donat experiència sobre el compostatge, però que no té un impacte real. L'impacte real volíem que es vinculara al municipi. Llavors, i va ser un poc el germe del que avui, a dia d'avui, és el Val Circular, que vull que ho expliqui un poc Salva, que ell el panorama crec que l'obri millor que jo. Bueno, la realitat quina va ser? La realitat és que se'ns va proposar en tot el tema passar el tema de la pandèmia, del confinament, tots en casa, eixirem al carrer i bueno, ahir en aquests 3 mesos, quasi 4 mesos, tinguérem tots massa temps per a parlar, per a planificar, per a reflexionar i se'ns va proposar des de la regidoria de Medi Ambient, de Canvi Climàtic, fer un conveni per a lo que és l'educació ambiental en el municipi, per intentar dur una mica aquesta visió de cura del medi ambient, de la sostenibilitat al poble. Entonces, vale, pues anem a això. Entonces, separem a pensar i diguem, a veure, el primer que se trobem és que no hi havia cap element al poble de cohesió de la població al voltant d'esta realitat. El que teníem era els 4 friquis que estàvem ahí a l'associació fent el compostatge que fem ahí al terrenet, cultivant, però no hi havia res, absolutament res. Entonces diguem, què és el primer que podem fer? Entonces aprofitarem la situació, va ser un tema, pareix que els astros se van ficar alineats o el que siga, perquè va canviar la normativa europea de la gestió de residus. Nosaltres teníem el coneixement ja de com gestionar el tema del compostatge i l'Ajuntament volia avançar a nivell de lo que és la gestió del residu orgànic. Entonces, pues ahí juntarem tots aquests factors i diguem, bueno, pues lo que anem a fer, clar, tu en una planificació d'educació ambiental no és qüestió ni d'un mes, ni d'un any, ni de 2 anys, és un plan a molt llarg terme, no? Per a realment tindre un impacte i canviar. És com quan els xiquets van al col·le, primer entren en infantil i acaben cadascú acaba on acaba, però sí pega uns anys, no? Entonces, nosaltres el que primer diguem, ens fa falta aquest element al voltant del qual construir una realitat d'educació ambiental. I se donar en compte que el punt era el compostatge col·lectiu. El compostatge col·lectiu ha sigut una eina que hem utilitzat, per una banda, per a introduir una nova forma, una visió diferent en el que és entendre el que són els residus en si i el que és la gestió col·lectiva de la comunitat. Entonces, durant este primer any, durant l'any 2021,
la major part de les activitats que hem fet, ara veureu que han sigut prou activitats, la major part del treball que s'ha fet en funció del val circular, de la construcció no únicament del projecte com a un projecte de compostatge en si, sinó també la construcció d'una comunitat que li dona suport a este projecte. Bueno, jo només rescatar que és important, en la diapositiva d'abans, no fa falta que la fiques, Albert, val? Que volíem anar més enllà d'una educació ambiental que no fos vinculativa, és a dir, que solament t'informe d'una acció que has de fer, en aquest cas separar el residu, i ahí acaba pues, la vinculació que tens al projecte. Nosaltres necessitem, perquè és necessitat de tots, que el participant estiga vinculat al projecte. Després, cada un té la seva realitat, la seva vinculació va ser major, menor, però que tinga la possibilitat de vincular-se. Això què vol dir? Que més enllà de saber, informar-se, que això ja ho tenim i pues, ve molts anys a través de publicitat, etc., de comunicació, pues, quins són els elements a separar, etc., que tu tingues la possibilitat, com és el cas, i ho veurem, de pujar al centre de compostatge, a veure què passa en els teus residus, a treballar també, si vols, i embrutar-te les mans en el compost, a ajudar a decidir on va el compost, és a dir, que realment fora nosaltres en educació ambiental diguem el sentit de pertinença, és a dir, la cura del medi ambient és part també meua, jo tinc que tindre una part on me tinc que vincular i on puc decidir també, no? I això per a nosaltres és els ciments de lo que volíem que fos aquest projecte, no sols maneig de residus, sinó vinculació en l'educació ambiental. Val? Llavors, aquestes peces, explica-ho tu, Salva, perquè hi vas tu millor. No? Sí. Realment, a l'hora de dissenyar el projecte, el primer que s'ha de donar en compte és que, que sí que l'associació és molt xula, molt guai, però que a soles no anàvem a fer absolutament res. ¿Vale? Entonces ens feia falta una implicació real en l'Ajuntament. Entonces ahí tinguérem la sort de que l'Ajuntament ens ha acompanyat des del primer moment, ens han cregut en nosaltres des del primer moment, hem discutit i anava a dir s'han cagat en tot a vegades, però no vull dir-ho així, però forma part, s'han cabrejat de tot, però la realitat és que tant des de la regidoria d'Obres i Serveis com la de canvi climàtic, com educació, quan hem tingut alguna cosa d'educació, des de tots els àmbits de l'Ajuntament ens han recolzat quan ha fet falta. I això n'hi ha que dir-ho obertament. Entonces, què és el que hem fet? Bueno, pues hem agafat i hem fet aquest esquema. O sigui, ahí està un agent intermedi que és del camp a la taula, que únicament és el dinamitzador, que diguem seria el core team, el team core de tot el projecte, que d'algun modo organitza el que és l'esquema i la infraestructura de recollida el sistema de recollida de residus que té l'Ajuntament, li trau tota una part d'orgànic, crea una comunitat, dinamitza una comunitat de veïns i veïnes per a començar aquesta aportació de residus i coordina, per una banda, tant a l'empresa de manteniment de jardins per a que porti el triturat, perquè ara, com ara veurem, per a fer tot aquest compost fa falta triturat, no únicament els residus de la llar, aquests residus orgànics de la llar, sinó també triturat que ve de les podes de parcs i jardins. L'empresa de recollida de residus també d'un modo o altre s'implica fent una recollida específica per a aquest projecte i molt important també la brigada municipal en la seva participació en el que és la creació de les composteres, de quan algú m'ho fa falta una toma d'aigua, mos han fet una toma d'aigua, quan mos han tirat una mà per tots els costats. Sempre en el recolzament de l'Ajuntament, que ens ha donat accés a aquests recursos i, per una altra banda, a les infraestructures que ens fan falta per a desenvolupar tot el tema del centre de compostatge. Faig un clicat. Recordem que estem parlant d'aquesta part central que hem desenvolupat durant l'any 2021, que és el val circular, que és l'eina de connexió que s'hem dedicat a construir durant este any. Entonces, això si vols contar-ho tu. Bueno, com bé deia Salva, en realitat
no és senzill a vegades canviar hàbits, no? Els hàbits són molt marcats i canviar-los no és fàcil. Per exemple, el triturat no és cosa d'un dia, no era, bueno, necessito triturat i el tenim ahí, n'hi ha que convèncer també per a què val agafar la poda, triturar-la, per a què serveix, i això ha sigut una tarea constant que a dia d'avui ja va donant fruits. Això són, bueno, té els seus temps, cada cosa té els seus temps i els canvis pues, també els tenen i es requereixen. No? També és una tarea constant de comunicació, de parlar, d'explicar i de creure en el que està fent va tindre beneficis en realitat, no? De creure en el que fas. Les compostadores, que gràcies a la brigada estarem ahí provant diferents compostadores, ells la veritat és que molt amablement canviaven si feia falta, li dèiem ens fa falta una porteta a baix, no sé què, i ells la veritat és que ells van fer una feina molt bona. Començàvem en el centre de compostatge, hem de dir que començarem tots, o molts ja sabeu que amb un contenedor soles al poble, situat ahí a l'escola de Sant Blai davant, i poquet a poc creixent, i cada vegada que creixem, clar, fan falta més compostadores. En el temps, les primeres van ser aquelles de palets, van ser unes proves, ens van vindre molt millor aquestes, perquè a més eren de materials reciclats, que estaven en desús en la brigada i que li donaren un nou ús, que en aquest cas va ser les compostadores. Necessitàvem un espai també per a guardar les ferramentes, l'Ajuntament ens el va facilitar, perquè en el temps també nosaltres que veníem de fer un compost merament agrícola, que allí és un poc tot més rudimentari, ahí nosaltres sí que especialitzarem un poquet i el tema de treure mesures, saber quan fa falta airejar una compostadora, perquè això és important també i d'això us vull parlar també. Ja no sols és la gestió dels residus, ja no sols és fer servir el projecte com una eina d'educació ambiental, perquè ara veurem que s'utilitza també com un recurs ambiental per als centres educatius, etc., sinó que d'ahir el compost té molta vàlua. Pot no tindre ninguna, se pot concentrar, i ahir jo faig un parèntesi també que sempre crec que és important, es poden concentrar solament en la gestió de residus, la separació, el maneig que se fa, i com passa i vegem i nosaltres s'informem d'altres parts de l'estat que ja tenen més història en el seu del compostatge i tenen més experiència, que deixen d'acumular residus per acumular compost, perquè al final no li donen una eixida, no el valoritzen o no informen per a què val el compost. Doncs són els pilars importants d'estos tres que he parlat. Torno a repetir, el maneig de residus, l'educació ambiental com a eina per a centres educatius o per a la ciutadania en general, i l'últim és l'ús del compost. De què valdria que fèrem? No seria circular. Realment l'albal circular es tanca quan aquest compost torna a gastar-se o al seu origen, que és la terra, per a tornar a produir menjar, en aquest cas, i tornar com a residu altra vegada al compostatge. Entonces, què hem fet en això? En això hem fet anàlisis en la Universitat de València, igual que en el seu moment també hem fet anàlisis de producció ecològica per a determinar els baremos de nutrients entre un producte convencional que poden comprar en una gran superfície i un producte ecològic a nivell nutrimental. No s'ha enclavat encara a nivell d'ús d'agroquímics, que sempre queden residus en aquest tema, que també podríem entrar. En aquest tema del compost el mateix. Nosaltres hem volgut comparar la gestió dels centres de compostatge industrial, que centralitzen tots els residus i que tenen en principi més eficiència en captació de grans quantitats, però un resultat molt pobre en compost. Farem aquest anàlisi i farem l'anàlisi del compost d'albal circular i té uns resultats molt bons, perquè al fi i al cap això és com jo sempre ho compare com la cuina casolana de tota la vida amb el menjar ràpid, seria l'industrial. Llavors això valoritza també el producte per a l'ús, que ara veurem que nosaltres sempre diguem que el recurs que es genera així es deu de quedar així, més que res també per eficiència energètica. És una manera d'ahorrar de moltes maneres, el transport, els residus. Els residus al final són productes que neixen d'un lloc, que és energia que alliberem, en aquest cas de la terra en forma de menjar, que si no se li torna, se perd aquesta matèria orgànica i aquesta vida del sol, i d'alguna manera hem de tornar-lo. Això és una forma de retornar-lo. I les claus del conveni, Salva, ahí sí que entres tu. Sí, bàsicament, al voltant ja teníem aquesta eina, començarem a desenvolupar-la. La veritat és que el desenvolupament ha sigut
encara que soni a cachondeo, era emocionant anar cada dilluns i cada divendres a tirar el fem. O sigui, era una cosa emocionant, arribar el primer dia i veure que estàs tirant a lo millor 20 quilos, després 40, després 60, fins arribar a lo que estem fent ara, que estem fent més de 200 quilos cada dia. O sigui, cada vegada que pugem. Pues, és a dir, ja tenien ixa eina més o menys en marxa, i això ja va funcionar, el que és la replegada, el que és el compostatge, i ara anem a donar-li sentit a tot el que fem. Entonces hem desenvolupat pues, tota una sèrie d'activitats. Pues, bueno, jornades ambientals, hem anat a mercats a mostrar el que fem, hem treballat, que ara pujarà el Carles i ens contarà una mica tota l'estratègia de comunicació que hem tingut, que ha sigut una part molt important del desenvolupament d'este projecte. Hem fet una sèrie de processos participatius molt xulos, basats en les tècniques de la teoria 1, el 3D mapping. Hem tingut la mala sort que tot això ha succeït al llarg de la pandèmia, en la qual no era molt recomanable això de juntar-se molta gent, i tot aquest procés participatiu s'ha desenvolupat, però no al nivell que a nosaltres ens haguera agradat, i enguany confiem que realment tindrem capacitat de fer-ho. S'han fet tallers a Bosc Mediterrani, s'han fet diverses actuacions. I, bueno, el camí, jo sí que vull que el conte David, perquè aquesta diàpo la va fer ell, i quan me la va contar me va agradar molt. Vale. Bueno, això has lligat un poquet al que es deia. El tema de l'eina com a educació, és a dir, la ferramenta d'educació ambiental a partir d'un maneig del compostatge és el que fa real aquest projecte. És a dir, nosaltres, quan dic nosaltres, dic tots els que participen en el Val Circular a dia d'avui, hem fet possible que, per exemple, els impropis, que són tots aquells productes que no haurien d'anar al contenidor de residus orgànics, que siga possible que no entre més que un 0,1 que pujarà al bosc mediterrani, és possible gràcies a l'educació ambiental. Si no, seria molt difícil ficant un cartell on t'explique el que es tira i el que no es tira. Moltes vegades això ens passa desapercebut, i més enllà, si no ens vincula, avui ho faig però demà estic cansat, o demà vaig en altra onda i no ho faig. El tema és que ens té que vincular, i per això esta pota en la que a mesura que anàvem treballant en la part més tècnica del compostatge, tot el tema de saber on anaven els contenidors, veure com seria el sistema de replegar, tot això que és més tècnic, tenien que lligar-ho en la part educativa, del que anava a participar, de les persones que anaven a participar. Llavors lliguem la ciutadania, els centres educatius, que són molt importants, i els comerços del poble. Primer, per a fer una separació correcta de residus orgànics, en el que utilitzem una comunicació contínua, que aquesta comunicació, com és a nivell local, la fem normalment per Facebook, al canal de YouTube, etc., als grups que n'hi ha al poble, i una dinamització a través, sobretot, d'un grup que per a nosaltres és un poc especial, perquè és el que li ha donat sentit, i d'ahir han eixit moltes propostes, idees, de tot, que és el grup de Telegram, que tot aquell que s'apunta al projecte té la possibilitat d'entrar, no és algo obligat, però té la possibilitat d'entrar. Ahir és on s'informa en cada moment, quasi en el moment en el que està ocorrent, quan pugem al centre de compostatge, qualsevol impropi que passava en el seu moment. No sé si... Clar, nosaltres hem viscut aquesta historieta com des del principi, que pujaven coses que la gent pensem que són orgàniques, bolquers, mascaretes, sobretot mascaretes, estàvem en el tema de la pandèmia i venien moltes, i fer un vídeo i mostrar això no va, això sí va, no sé què, no sé quantes, i veus que a la següent setmana que vas no puja o puja menor quantitat, dius, és que n'hi ha una vinculació, m'estan escoltant, s'estem escoltant i n'hi ha un feedback sobretot. Això per a nosaltres és molt interessant, molt important. Este grup, a més, se vincula amb altres qüestions que també tenen que veure en la cura del medi ambient. Parlem d'insectes, de biodiversitat, de la realitat del terra, quan fem algun procés regeneratiu en el bosc, el comentem, expliquem de què va, no sé, han eixit coses molt xules, gent que també ens ha fet a nosaltres el feedback, diguem, perquè no canviem les pols, o este contenidor està trencat, ha funcionat molt bé. Entonces, ahir anem en el tema de la participació activa. És difícil que en la participació activa algú se baixi del carro i deixi de participar o vulgui fer-ho malament. Això no passa en el nostre cas. Nosaltres no tenim una setmana que tenim molts impropis i altra no. Nosaltres sempre és com una línia ascendent. Cada vegada són més residus i cada vegada venen en millor estat. De fet, començarem sols rebent verdures i fruites, les pelagures, els residus,
per un tema d'ajust de baremos, de treballar en principi d'una forma més liviana perquè estaven començant, i se respectava superbé. I quan diguem, bueno, obrim la veda perquè puja car, peixos, etc., i en aquest moment comença a pujar. És a dir, aquesta comunicació va ser importantíssima, val? I acabem en el sentiment de pertinença. Val? Jo vinc sobretot de l'educació amb els més menuts, les més menudes, etc. I el sentiment de pertinença és... no és que hi ha que introduir-lo, ja està, hi ha que despertar-lo. En realitat no som un ser apartat, un ser viu apartat de la resta, val? I solament amb diferents exemples podem donar-nos compte que tot el que li passa a una part del món ens va passar a nosaltres, de tot el que li passa a l'ecosistema ens va revertir a nosaltres. I fer patent aquesta realitat fa que en un moment donat, en tota aquesta informació, aquests vídeos, aquestes coses que parlem, uno se dona compte que el que fa serveix per a alguna cosa, i nosaltres creiem que era important sentir i saber que el que fem entre tots està servint per a alguna cosa. Per això nosaltres el sentiment de pertinença és una cosa que des de tallers, quan puja una escola al bosc mediterrani, ja siga per a veure els diferents ecosistemes, per a entendre quin és el cicle de la matèria orgànica, per a entendre la importància que és la biodiversitat, té que estar patent sempre el sentiment de pertinença. És a dir, jo soc en el que està passant. I sols d'aquesta manera atendrem el tema de la cura del medi ambient, que a dia d'avui és realment important. No? Llavors, al voltant de tot això, hem fet jornades participatives, sobretot moltes d'elles al bosc mediterrani, hem convidat a que puja la gent. La passada era per al tema de regeneració d'espais naturalitzats, és a dir, vol una mirada diferent de tractament del sòl, no com a contenidor d'insumos químics, etc., perquè funcionen les plantes. Normalment en l'agricultura i en la jardineria tenim una visió d'alimenta la planta, nosaltres alimentem el sòl, que és diferent, el sòl s'encarrega d'alimentar la planta, aquest és el primer pas. El sòl és el sistema digestiu de la planta. Si tu t'encarregues d'alimentar solament a la planta és com si li ficares el menjar per vena, d'alguna manera, i te botes moltes etapes que fan que hi hagi vida al terra, microbiologia, estructura necessària, captació de CO2, retenció d'aigua, tot això t'ho perds en manejos que s'han fet culturalment en la terra. Llavors nosaltres no hem inventat la roda tot això ja s'està treballant des de fa molt de temps, solament l'hem ficat patent així, tant a l'agricultura com a la jardineria. En aquest cas és jornades per a dotar de recursos ambientals el bosc mediterrani, més enllà també dels ecosistemes que ja ofereix. Així estem muntant un oasis de papallones, en el que no sols participa la gent en les jornades del poble que puja en aquest moment, sinó que en aquest cas vinculem a l'institut, que s'encarregaren, encara no estava muntat, al fons en aquell taronxer d'allà, al fons construïren els alumnes del PAC un hotel de bitxos, un hotel d'insectes. Bàsicament, així donem un pas, anem més enllà, i tot aquest compost, perquè clar, això quan ocorreix això? Quan ja tenim compost, i diguem, tenim que començar a gastar el compost. Doncs, què millor mostra que gastar-lo regenerant el bosc mediterrani, que és una eina fantàstica, d'un valor que és que no se fem una idea realment el que tenim ahí, que estava una mica desaprofitada. Entonces, què és el primer que hem fet? Canviar el maneig, deixar d'utilitzar una sèrie de productes i començar a gastar el compost i a tapar-lo en triturat. I tot aquest triturat que veieu allà del piso és triturat així del poble dels Parcs i Jardins, que abans venia un camió i se l'enduia. I ahir això ho teníem tot al sol i no n'hi havia vida ni res. Entonces, en quin objectiu? Una vegada més de crear una altra eina de connexió, de cohesió i al mateix temps d'educació ambiental. Això és una mica el que venia, i així ja és quan comencem a mostrar al poble, inicialment a tota la comunitat educativa, què és el que estem fent allà dalt. Això és una de les múltiples visites que hem tingut, tant de col·legis, en estos són de l'institut. A més, és un grup d'Erasmus que venia de Portugal, venien també els xics i xiques així del poble d'Albal, i estiguérem explicant tot aquest cicle de la matèria orgànica i posteriorment passarem a veure aquesta part del bosc que teníem ja treballada i regenerada. I què és el que aconseguim en això? Anem a poc tancant el cicle. Nosaltres ja aconseguim juntar el fem,
el duem a la compostera, tenim el compost, ara hem d'aconseguir utilitzar aquest compost i quan aquest compost faci dinar, entonces sí que tindrem una economia realment circular. El que tenim ara és semicircular, ¿no? Ese és l'objectiu. Entonces, ahí, en aquesta força, passem realment a tindre una altra eina d'educació, al igual que tot el treball que s'està fent en l'institut. Bueno, ahí res, l'institut està vinculat des del principi amb el camp a la taula, val? Tot el que mostrem al bosc mediterrani ho mostrem també a l'institut, als més joves i les més joves que se vinculen en tot això del cicle de matèria orgànica, entenen el tema de la circularitat, produeixen planter, pugen al bosc mediterrani, treballen també, ja et dic, fent recursos per al mateix bosc, ara tenim la idea de fer, estan treballant el tema de la biodiversitat, caixes nius per a repartir als parcs, amb el tema d'això, de millorar la biodiversitat d'aus, en aquest cas, d'aus urbanes, val? I també vinculem l'ús d'aquest compost ara directament a la població, en aquest cas és el jardí de la plaça Constitució, que era el lloc que vam elegir en aquest cas perquè era més fàcil de manejar, no era un jardí massa gran, estava contingut, sabien que si ploia molt en principi no anem a tindre problemes d'erosió del que anem a ficar, una mostra de com es pot utilitzar aquest recurs, el compost i també el triturar de la poda, que és un recurs que ara ja s'està utilitzant més al poble, de fet l'empresa de jardineria ja poda i directament deixa aquest triturat al terra i això és una que és molt d'agrair. Era una mostra en la qual col·locarem el cartell, el codi QR per a veure com va ser aquesta actuació, i aquesta és una de tantes que esperem que vagin sent al poble i que vagin canviant un poc la visió del tipus de jardineria i també d'agricultura que volem, una agricultura que no solament produïsca, sinó que quan produeix no deixa pitjor el sistema en el que està produint. És una agricultura que a la mateixa vegada que està produint aliment millora les condicions i els servicis ambientals d'allí on està produint. Això pareix una quimera, no ho és. En realitat això s'està treballant de fa molt de temps. Nosaltres solament estem mostrant que es pot fer deprenent, perquè estem aprenent sobretot a base d'errors i encerts, però sobretot errors. Este és un camp, el Chandra, que t'estem provant tot això també de l'ús del compost, del val circular, l'ús d'altres residus que se generen, com pot ser en aquest cas la palla, tot el tema de residus que se generen al voltant de canteres, al voltant de la indústria de l'azúcar, és a dir, de totes aquestes indústries que de vegades tenen residus que no saben què fer en ells, molts d'ells serveixen per a fer productes que van a millorar la qualitat del terra, i en això estem ara un poquet ficant-se. Això són les jornades regeneratives. Ahir si vols comentar, Salva. Sí, en novembre de l'any passat vam fer les jornades regeneratives, que estigueren molt bé perquè van participar dos ponents de renombre mundial, i lo de mundial no ho dic de cachondeo, ho dic en sèrio perquè estigué María Dolores Raigón, que és catedràtica de bioquímica i jo què sé. Ella controla tot el tema de l'agroecologia i l'impacte sobre la nutrició dels aliments i demés, i ens va donar una ponència molt interessant al voltant d'aquesta relació de lo que és la regeneració, el sol en condicions per a la nutrició dels aliments i demés. També estigué Mariano Bueno, ja no sé si és Bueno o Bruno, Mariano Bueno, que és tot un referent en el món de l'agroecologia, és una persona en la que varen compartir tot el dia, una bona estona, està ben entrada el vespre, i que més enllà del seu coneixement que va compartir en la ponència, tinguérem després un dinar i una sobretaula molt interessant en la que ens va donar moltes claus d'això. I ahir n'hi hagué també funcionament patxís, xiques i demés. Entonces, tota aquesta visió de tot això que anem fent, fem comunicació, com la comunicació que fem és digital, arriba més enllà de lo que pensem, i és el concepte d'una visió més bioterritorial. De tot allò que fem, que no es queda únicament l'efecte d'allò que fem, no es queda únicament al val.
i exactament igual, coses similars que es facin en altres pobles del voltant també ens beneficien a nosaltres. I entonces aquest concepte de pobles circulars, perquè se varen apropar a nosaltres els companys de Paiporta, una miqueta mirant el projecte que fem i diguem, això podem fer-ho també nosaltres en el nostre poble. Aquestes imatges són d'una presentació que varen fer al Val Circular en la Fira de València Canvia por el Clima, que va promoure l'Ajuntament de València també, i això és en Almàssera, on participaren en una altra fira. Són fires a les que ens conviden per conèixer el nostre projecte i volen que realment el façam arribar a més gent. I d'ahir el tema de que isca esta idea de poble circular. I aquest grup, este és el grup que està en Paiporta, que ja estan funcionant. Este dissabte se n'anem en ells a Alacant, també que estem convidats a un festival de jazz, no sé què, i tenim ahí un stand de pobles circulars. I és el mateix, és gent que ha vist el que fem i volen realment replicar-ho en el seu territori. Entonces, pues, anem allí a veure-lo. Això, pues, bueno, la foto de dalt és en els companys de Paiporta, que ens van donar un reconeixement, un premi, podem dir, una ajuda a aquest projecte multiorganització, no? Com es diu, interassociatiu, no? Perquè com s'havien juntat aquestes sinergies entre Paiporta i Albal per a crear una idea molt més àmplia, no? Que és el tema dels pobles circulars. I l'altra és en les naves, on ens donaren en l'Ajuntament de València, ens va donar un premi al projecte més innovador des d'una perspectiva de la sostenibilitat, no? Perquè sabeu que la ciutat de València persegueix arribar a una petjada zero de CO2 i, bueno, és aquesta visió bioterritorial, perquè hi havia gent que ens pregunta i vosaltres d'Albal com és que vos donen un premi en València? Per aquesta visió bioterritorial, perquè el que nosaltres fem així té impacte en el poble, però té impacte en València, té impacte en Paiporta, ja anava a dir en Polònia, en Beniparrell, té impacte en tots. Home, a Polònia algo llegarà, algo arribarà. Entonces, aquesta visió és el que realment es valen recolzar. Vale, bueno, i una de les últimes coses, tantes que vam fer l'any passat, és anar dotant tota la cartelleria renovant que hi ha al bosc mediterrani i en el seu disseny vam voler incloure en la guia, en l'itinerari, un itinerari que pot fer qualsevol persona d'ací del poble que pugi al bosc mediterrani, que el puga fer soles des del mòbil, no? N'hi ha un codi QR i allí l'acompanya Clara, que tenim la sort que va ser companya meva a l'escola, ens va oferir la seva veu, la seva magnífica veu, per a gravar vídeos que explicaven més enllà del que explica el cartell i fer un poc més interactiu aquest itinerari. I això és algo que començarem a treballar l'any passat i que esperem que més pront que tard estigui ja implementat en el bosc mediterrani. Aquella és la cartelleria que hi havia, aquesta és la nova que anem a treballar i allà baix, com vegeu, està aquest codi QR, que parla dels ecosistemes que existeixen als nostres boscos, al bosc mediterrani, i a part de la informació escrita, ja dic, el que fa és fer referències a curiositats, aprofundir alguna més en la informació que ja ve en el cartell, fer-la un poc més interactiva. Sí, això ja és fruit d'aquest procés participatiu que fèrem, d'aquest 3D mapping. Varem prendre una sèrie d'acords, de decisions col·lectives que després l'associació com a grup motor va implementar decisions que havia pres el grup, on hi havia gent de l'Ajuntament, hi havia gent del poble, érem un grup prou divers de persones a l'hora de prendre aquestes decisions. I una de les primeres coses que vàrem detectar és que sí, que és molt guai tot en internet, el Facebook, l'Instagram, però hi havia molta gent que no estava en aquests espais i teníem l'obligació d'apropar el projecte al poble, a les persones. I vàrem començar a fer la nostra presència en mercats. Torne a dir el mateix que abans, el tema del Covid ens ha evitat fer-ho més assiduament, però és una cosa que realment anem a continuar. En este cas en concret, jo no estava, però jo estava en l'hospital tot covidoso, ingressant, no? I
Jo així li vull donar la paraula a Carles, perquè Carles ha sigut la persona que ha dissenyat, implementat i desenvolupat i tot lo de la comunicació, no? Que ha sigut i continua sent una peça clave en el desenvolupament del projecte. Que si no, Hola. A sobre, més enllà de qualitatiu, que ja han apuntat algo de lo que és la qualitat de la comunicació, també és quantitatiu. Al final intentem comunicar per tots els canals possibles que arriben als públics que ens interessa a nosaltres com a associació, però també al municipi d'Albal com a una ferramenta que som nosaltres, educació agroambiental. Per això tratem de fer una comunicació bidireccional a través de diferents canals, com és el cas de Facebook i de Telegram sobretot, en el que conversem amb la gent al voltant de tots els assumptes que han tractat els companys. També és de recalcar que trobem un públic que és prou agraït. És un tipus de projecte que, a diferència d'altres, no genera unes reticències tan grans o tan radicals com altres. Aleshores, les crítiques que ens trobem normalment són molt senzilles i simplement amb rebatir d'una forma prou constructiva o educada trobem que és gent que se suposa que està en les antípodes per alguna raó que desconeixem, perquè realment això no és la ideologia, que fa un clic i es transforma també. I és també gràcies a aquesta comunicació bidireccional que parlem. No sé, parlar-vos també de com el canal de Telegram a través d'aquest és una ferramenta no només per a el dia a dia de lo que fem al bar circular a través del conveni amb l'Ajuntament, sinó també una ferramenta d'educació agroambiental contínua, perquè cada vegada que algú ens pregunta si ha de ficar una cosa o altra, o com pot aplicar el compost, o com pot preparar el sòl, tal, o si troba un pulgó a la planteta i tal, i es genera una conversa, això comporta de per si ja educació agroambiental. Aleshores és una comunicació que és sí o sí, al tractar el tema de la regeneració del sòl i regeneració del sòl i generació de compost amb el pilar aquest que estem parlant de l'educació agroambiental, sempre d'una manera o una altra porta això a l'educació agroambiental, i per això crec que és prou important dur-ho a terme. I de fet és prova també que al final el projecte està creixent a poc a poc, a uns ritmes més xicotes que abans, perquè al final sempre sabem que la gent que està més conscienciada o que ja coneix el terme de l'ecologisme i tal és la primera que s'uneix, però si això haguera sigut fins ahir i no tinguera poder de més, ens hagueren quedat en les 15 famílies del principi i no en les 70 i pico que som ara o la xarxa que som ara de 300 persones sobre ahir. I no sé si me queda alguna en el tinter. Els webs. Bueno, sí, i tenim dues plataformes principals que és on recondueixen moltes d'aquests canals de comunicació, que són les webs tant del Camp a la Taula com del Bar Circular. Del Camp a la Taula, del Bar Circular, també està ara de Pobles Circulars, i de Pobles Circulars cada municipi que s'adherís tindrà una secció pròpia, que de moment només en té, de moment en té Paiporta Circular i la Secuita, que està a mig camí. Són plataformes que al final en cada blog, en cada publicació, en cada poble que fica el seu post de lo que han fet, és una altra vegada educació agroambiental, vull dir, està tot al final, és una xarxa molt gran a través de diferents pilars de comunicació que sempre acaba parlant de lo mateix, educació agroambiental, a través del compost. Pues això ha sigut el que hem fet al llarg del 2021. Hi ha moltíssimes... hem fet moltes coses que no les podem contar totes perquè hi ha hagut projectes que han eixit de la pròpia comunitat, com és el tema dels escocells, com és la idea de les taules de cultiu. Ha sigut molt bonic perquè han sigut idees que han sorgit de la pròpia comunitat i s'han desenvolupat dins de la pròpia comunitat, al igual que és que dels sols, una altra vegada el tema dels sols socials. Ahir nosaltres no hem participat, ahir ha eixit ahir mateixa el germen, no? la llavor. I bueno, pues hem arribat a això, estem ara mateix en unes 72 famílies a principi d'any, 2 centres educatius que participen, diversos negocis, una xarxa de més de 200 persones, i atenció perquè hem deixat de desbaratar 20.000 quilos
de residus orgànics que hem transformat en recursos per a la regeneració de la comunitat, per a la regeneració del sòl. És una alternativa, una forma diversa, diferent d'observar aquest residu i veure-lo com una eina realment de transformació. I bueno, pues des d'ahí, pues ara mateix pues estem en aquest punt de que aquest primer centre de compostatge que tenim dalt en el bosc mediterrani s'ha quedat xicotet, ja no... De fet, hem parat una mica la promoció perquè anem creixent, tenim molt clar, ara vos explicarem per on tenim que créixer, però ara mateix no és el moment de créixer perquè seria morir d'èxit, perquè la capacitat de compostatge està limitada. Estem esperant, s'està habilitant un nou centre de compostatge que esperem tindre-lo en marxa al llarg de les pròximes setmanes, per a realment donar-li una altra espentonadeta, perquè aquestes quantitats, ara estem fent al voltant de 2,5 tones a la setmana, al mes, perdó, i arribar a les 3-4 tones, això és... Saben com fer-ho, no hi ha problema, passa que ara mateix no tenim... Seria un error buscar-les perquè no tindrien capacitat de gestionar-ho adequadament. Aleshores, això és el que hem fet en l'any 2021. Ara quan acabem este tros, pues, si teniu alguna qüestió, pues, mos la fiqueu i vos anirem contestant. En l'any 2022 pues, hem presentat una fulla de ruta a l'Ajuntament per a donar-li sentit a este conveni, que realment estem agraïts perquè permeteix al poble avançar cap a ser un poble molt més sostenible, on puguem viure millor, on la nostra qualitat de vida de tots i de totes siga millor. No és que siga mala, però pot ser molt millor, i a poc a poc ho estem construint. Entonces, ahí, bàsicament, partim de diverses bases. El primer que se plantegem és entrar en les escoles, en una mirada més a llarg terme. Entrar en les escoles donant una formació tant en el tema del cicle de la matèria orgànica com en l'agricultura. Com veiem l'altre dia un TikTok que deia un xic: yo sé hacer un vídeo, sé hacer un post, sé hacer un audio, pero yo no sé hacer una patata. No sé de dónde viene, no sé fabricarla, o sea, no sé producir la patata. Aleshores, se plantegem ixa mirada, i se la plantegem des d'una perspectiva de no anar nosaltres a ensenyar-li als xiquets i a les xiquetes com tenen que fer-ho, sinó realment a formar un agent intermitjà que actuï com a agent multiplicador, que són els professors, les professores, la comunitat educativa en si, o pares, o gent pues això, dinamitzadors dels menjadors, qui siga, formar-los a ells per a que formen als xiquets. La setmana mediambiental, ara que tenim ja el bosc mediterrani mig en condicions i ja que ha passat la pandèmia, bueno, ha passat, que ja se poden moure en tranquil·litat, enguany volem que tots els xiquets i les xiquetes del poble pugen al bosc, organitzat a través de dels seus centres educatius. Exactament igual, al igual que volen que pugen els xiquets i xiquetes del col·legi, volen que col·lectius del poble, clar, qualsevol persona pot pujar quan vulgui. El bosc està obert el dilluns, el dimecres i el divendres, però nosaltres estem allí per acompanyar-los també si volen pujar en algun moment. I estem rebent ja alguns col·lectius que volen pujar, com és l'escola d'adults, també ens ha demanat per a pujar, ens van demanant per a pujar. Entonces, impulsar aquesta visita al bosc, perquè és que realment hi ha que entendre el que significa el bosc mediterrani, perquè és una eina d'educació que no acabem de comprendre realment el que tenim, perquè tenim accés a una realitat, a una diversitat d'ecosistemes i de realitats naturals que d'una altra forma seria molt complicat de poder observar-la, tindrien que desplaçar-se moltíssim. Sin embargo, ahí ho tenim tot centrat. Anem a fer més jornades participatives de tot tipus, d'atenció a espais, de tallers d'aprenentatge, de tallers de participació. Torna a dir el mateix perfil, el tema de la pandèmia comença a ser una miqueta història i entonces ja podem anar fent més coses. Bueno, un tema que sí que... Sí, un tema que sí que ens ha quedat pendent de l'any passat, que aquest any ja podem fer, és
els tallers, la formació a la ciutadania en la importància, en aquest cas, de la gestió de residus a través del compostatge. Val? Encara no ho havíem abordat i ja feia falta. Tenim els recursos, tenim el centre de compostatge, està funcionant i cal que l'obrim per a que la gent del poble puge i averigüe què passa amb els residus. Jo, sense anar més lluny, d'altre dia fins a dia de fa 2 dies, els meus pares van veure com gastava el compost al camp, no l'havien vist mai. Meus pares no saben com funciona, jo tampoc he anat a explicar-ho massa per diverses qüestions, però quan li ho expliqué se queden un poc com això és el que jo tiré al fem, és a dir, la carn, la corfa de l'ou i tot això se converteix en això. Bueno, pues, ixa xicoteta meravella, perquè és un xicotet miracle, crec que és molt bonic de veure i de seguir aquest procés i de veure de com ocorre, no? Perquè és un poquet, com diria jo, és pues, algo miraculós, no? El que passa ahí i que passa tot el temps i entendre-ho, val? Fa que jo dic, ho torno a repetir, que quan no participa no pot dir ara vull, ara no vull, és a dir, és algo que ja saps que és per a sempre, perquè és per lògica i per sentir comú, que els residus acaben com deurien d'acabar, sent retornats, no, a la terra. I aquesta formació pensem que és importantíssima, no? Que realment va ser el nexe que fa que una persona, una família, separe realment els residus perquè sap on acaben. I és el nostre, al final, el nostre discurs va perquè la gestió sempre vaig acompanyada d'educació ambiental. És la fórmula que garanteix que això funcioni correctament, no? El tema de la projecció de documentals que van a girar entorn a tot això, el Kiss the Ground, documentals que fiquen en valor, per un costat, una altra gestió i altra visió de la Terra i per l'altre costat saber què li està passant a la Terra, perquè realment a nivell del sòl, a nivell de pèrdua de matèria orgànica, no ho tenim, com a societat encara no ho tenim molt clar, perquè si ho tinguérem clar moltes coses deixaríem de fer-les i faríem d'altra manera. Entonces tenim que tenir clar que la Terra és la matriu del que existeix sobre ella, i que d'alguna manera la visió no ha estat en cuidar-la, sinó en moltes vegades en produir a expenses d'ella, i ficar aquesta visió ens pareix important i per això farem aquesta projecció de documentals que es vinculen al que estem fent al projecte del Val Circular i als projectes que fem des de l'associació. Després, processos diversos d'educació ambiental i dinamització de la comunitat participant en el projecte del Val Circular amb l'objectiu d'afiançar el seu compromís. Com bé deia Salva, ahir entra i es vincula primer als centres educatius. Sabem que el centre educatiu és una font de residus orgànics a través dels seus menjadors molt important, que ara no podem assumir els que encara falten per estar, perquè no tenim capacitat. El que entra al centre de compostatge no es relaciona amb el que és, entra molt més del que és, i llavors no podem ara mateix dimensionar-ho, però a més ahir crear aquest vínculo en el que les escoles no solament puguen pujar al bosc mediterrani a través dels diferents cicles, amb tallers del cicle de la matèria orgànica per a que els més menuts sàpiguen com funciona, sinó perquè a més vinculem a les famílies i els xiquets van a parlar als seus pares i els xiquets i les xiquetes van a dir als seus pares lo important i a les seves mares l'important que és utilitzar el contenidor marró, com acaba i com utilitzar aquest compost, i inclús vincular-los a la producció d'aliments, que és altra cosa que, per l'experiència amb els centres educatius, amb els més menuts i les més menudes, està desvinculat totalment. Diuen que el sector agrícola és el sector primari, però està sempre dels últims. Tornaria a donar-li la rellevància que es mereix. I la presentació oberta, que és el que estem fent avui. Està l'últim, però en realitat és el principi, el poder sentar-nos així, dir el que tenim que dir, escoltar-vos el que tingueu que dir vosaltres, perquè per a nosaltres és important. Totes les jornades que hem fet són obertes, necessitem que pugi la gent, necessitem que ens diga altra visió, necessitem que ens critiquen també, perquè solament a través d'això podem canviar les coses, de les crítiques constructives, per suposat, no d'això que diuen que treballem més que fem cara de que no fem res, sinó algo que tinga valor i que puguem discutir i arribar a un nexe en comú. I jo crec que per la nostra part, no sé, és tot. No sé si vols afegir alguna cosa més, Salva? Sí, només afegir que al final l'objectiu final és que tornem
que tornem o que sigam, que s'afiancem com a poble, que les persones tinguem amor les unes per les altres, encara que pensem diferent, encara que cadascú siga uno religiós, l'altre no religiós, una d'un partit, l'altre de l'altre, que això dona igual, que tinguem tots un nexe que ens faça sentir part d'una comunitat. I l'educació ambiental és una peça clau en considerem que és una peça clau en este procés, perquè el que estem retornant és en la nostra connexió amb la natura. I la natura és el que ens fa que estem així. Sense natura no estaríem. I res, gràcies, i fem un torn obert de preguntes per comentar el que vulgueu. Una cosa, estava pensant que la circularitat hauria d'abarcar més coses. És que està centrat en el compostatge. Les restes de menjar, aprofitar-les, doncs hi ha moltes coses sòlides que se tiren per ahí, que igual que n'hi ha un lloc on fer una transformació, podia haver un espai on van a parar coses sòlides, igual mobles, tifers, llibres, pitos, plantes, de tot, on se podia reutilitzar, no? Vull dir que això queda reduït i a més pots pensar mal dient això que a l'Ajuntament li interessa per anar femant els jardinets. Bueno, si jo te dic una cosa, si fora això la realitat que a l'Ajuntament li interessa per anar fent els jardinets, pues està, o sigui, no passaria res. I l'altre que dius és de veres, i estem esperant que isquen propostes veïnals a les quals li donarem suport per a participar, i jo els meus plàstics els ficaré poquets perquè cada vegada gaste menys, i això, i el que dius és de veres, i el que fa falta són projectes similars a que nosaltres hem organitzat al voltant del Basigular, perquè no oblidem una cosa, este projecte ix de l'associació del Camp a la Taula, en seguida ha tingut el recolzament de l'Ajuntament, però el projecte ix d'ací. Exactament igual, un altre grup de veïns pot presentar un projecte que tinga sentit al voltant d'altres residus, que a bon segur que des de l'Ajuntament se li va donar suport d'un modo o d'un altre, perquè és una cosa, el que tu dius, és una cosa real, és una realitat total. Ja per al tema dels plàstics hi ha una xarxa d'entitats que es diu Precious Plàstics, que el que fan és pues això, el plàstic que gastes habitualment al dia a dia en ta casa, ells te'ls arrepleguen i li donen una altra utilització, un altre ús. Però clar, en aquest tipus de circularitat, l'objectiu no és la circularitat, sinó la reducció, que cada vegada hi ha menys i menys i menys i no gasten el plàstic. Jo estic d'acord en el que tu planteges, però ja t'he dit, nosaltres, la nostra passió és el món orgànic, està la porta oberta, jo no li tinc que dir a ningú el que té que fer, ahí està. Aquí porta un treball, coses que poden utilitzar, pot ser un moble, una queïda... Sí, no, i segur que hi ha gent que estaria en eixa onda, però bueno, per favor, ahí està, el campo és libre. Un xicotet detall, el contenidor on se posa això, la tanca té una llengüeta ahí, que si poses una bossa que fa un poc de panxa la talla. Sí. És un poc disseny... Bueno, anem aprenent. De moment tenim aquests contenedors, que ja està bé, ara hi ha 34 contenedors pel poble, cuidado. Una altra cosa que pensa que també, si a qualsevol que participa li interessa adquirir un grapà de compost, si no disposa d'un mitjà per a pujar i portar-se, o és una persona major, sí, però bueno, se queda sense poder adquirir el compost. Bueno, sí, ahí a dia d'avui s'apanyem com podem, és a dir, a dia d'avui arreglem en qui puja i tinga un problema, segur que nosaltres estem ahí pendents de si podem baixar-lo en el cotxe, saps? És a dir, al final d'avui contem els mitjos que contem, i saber que són els dilluns pel vespre i els divendres pel matí que estem, quan se pot pujar a agarrar el compost, que bueno, ja ho estan fent, ja estan pujant famílies que estan enduent-se compost per els seus propis mitjos, però si no és així, bueno, la nostra voluntat és poder fer arribar
ahí ja és qüestió de parlar, i en el seu moment pues, sí, tindràs mitjos per a que poder repartir el compost com toca. El tema de la eixida del compost està dins de la fulla de ruta d'aquest any, és a dir, donar-li ús, i segurament entre també la manera en com fer-ho, no? I bueno, generar, al fi i al cap no sols som nosaltres els que generem les dinàmiques, sinó que sempre el grup, i per això està el grup de Telegram, pues, tots aquests plantejaments ajuden a que entre els que estan participant pues, generen també aquestes realitats. A més, en el segon centre de compostatge que va ara, que està més així, està a les esquenes de la tabacalera, un dels apartats que va ahí és un espai de magatzem, tampoc, una pila de compost per a qui vulgui que vinga i l'agarre així en el poble més propet. Sí que és de veres que allà dalt en el bosc està una miqueta més... I 5 tones de compost on van a parar? Totes se queden... No. Ixes, Francesc, ixes eren 20.000 quilograms o 20 tones de residus. D'aixos 20.000, una tercera part és el que es transforma en compost. Seran 6.000, una cosa així. Vale? I ixos, des del principi vam donar diferents eixides que el ficàvem al Telegram per a que la gent, voleu que l'utilitzem al bosc, voleu que l'utilitzem a algun jardí, que en aquest cas va ser al plaça Constitució, voleu pujar per a dur-se-ho a l'hort o per a les macetes de la casa. Però normalment estem gastant, la major part d'aquest compost està gastant al bosc mediterrani, perquè el maneig o el sol d'allí pensàvem que ho requeria. Entonces, la gran quantitat de compost a dia d'avui s'està gastant en el mateix bosc mediterrani, allí no ens està costant ningú treball perquè és allí mateixa. Ara mateixa hi haurà uns 400 quilos o així de compost allí, que, o més, que està acabant de maurar-se perquè els traguem de la compostera, els tirem a pila perquè continuen evolucionant, però que ahí estan, que qui vulgui el divendres al matí que vinga i agafi allí a mogolló. Sí, anava a dir això, que vam preguntar en Telegram al grup lo que volia la gent fer en el compost que vaig dir la primera vegada, i la gent va decidir que es tornarà a emprar en el Mediterrani. Sí, i el que intentem també és utilitzar tots aquests processos també per a crear un altre tipus d'arribar a les decisions, no? Intentem no fer votacions, intentem parlar, arribar a acords, no a veure que guanyi la majoria, no, anem a intentar dialogant, a veure què és el que podem fer. No ho hem fet massa vegades encara, però som els que som i arribem on arribem. I a poc a poc el que sí que és molt d'agrair és que ja al voltant d'aquest primer círcul del core team, del grup motor, ja hi ha un primer grup, que ja seran unes 10-12 persones que participen molt, així tenim a moltes d'elles, i que s'involucren a participar també en totes les activitats que fem. I conforme anem creixent, serem més gent, i quan som més gent tenim més capacitats de fer més coses en els mateixos recursos. Bueno, yo quería daros las gracias, ¿no? Porque para mí, por ejemplo, aunque ya es algo que educativamente adquirimos, yo ya he cambiado bastante el concepto de basura por un residuo orgánico que tiene una finalidad. Entonces, el hecho de que vosotros hayáis puesto esto en marcha hace que realmente se tenga un sentimiento de pertenencia, ¿no? Como dices tú, David, en la medida en que lo vas trabajando, y encima puedes ir a un lugar, ver cómo se realiza, ver cómo se aprovecha todo ese material. La verdad es que el concepto de basura desaparece totalmente y pasa a ser algo realmente utilizable. Entonces eso es una cosa que se interioriza y es precioso. Tanto es así que yo creo que las familias que tengan chiquillos y lo vivan en su casa, cuando van a lugares donde no se recicla adecuadamente, uno como que le chirría, ¿no? la cosa, y dice, ¿cómo puede ser que todavía esto se haga de esta manera? Entonces yo creo que esto es muy agradecer. El Ayuntamiento a lo mejor de Valencia, por ejemplo, quiso poner o ha querido poner todo esto en marcha, pero el ciudadano no acaba de ver la utilidad. Entonces que aquí se pueda ver la utilidad, creo que eso da un sentimiento exactamente de pertenencia. Y yo creo que lo he propuesto alguna vez, que no sé si será posible, en el nuevo sitio donde se va a compostar, ya por eso de eliminar completamente todos los residuos que se puedan, pues aquellos ciudadanos que podamos no usar bolsas de basura y guardemos los residuos en un cubo, y por proximidad al sitio pues
tengamos la oportunidad de tener un, no sé, un contenedor o algo donde se tiren las cosas directamente. Sí, eso está bien. Sí, sí. Sí, empezando por lo último que has dicho, esta mañana mismo lo hablábamos con él, porque estamos con el diseño del nuevo centro de compostaje y queremos dejar de usar compostera y empezar a hacerlo en pila. Entonces, al hacerlo en pila, ese tipo de gestión es mucho más sencillo, no necesitas las bolsas. La verdad es que cada vez que hacemos la gestión de las composteras, es un montón de plástico, aunque sea plástico compostable, todo lo que tú quieras, pero deja de ser un residuo que al final hemos tirado a lo mejor 200 kilos de orgánico y sacamos 5 o 6 kilos de bolsas de plástico que los tienes que tirar al contenedor y te das como me han clavado un algo. Y luego yo recuerdo este verano pasado cuando me fui, pues mi esposa tiene un apartamento en Benicàssim y pues yo pues me aprovecho y me voy allí a pasar las vacaciones. Y cuando llegué el primer día y estaba haciéndole una tortilla a mis hijos y corté las patatas y tal, digo, bueno, voy a tirar, y me entró un no sé qué decir, ¿y ahora qué hago con esto? Porque allí no reciclan, vamos, ahí no reciclan nada. Y tuve un sentimiento de verdad que me dolió en el corazón tirar eso al residuo. O sea, y yo creo que eso es algo que se alcanza con cuando le ves sentido a lo que haces, ¿sabes? Y respecto a la primera, Maicé, yo creo que nosotros tenemos suerte, con lo que decía Francesc, ¿no? Que quien trabaja en el plástico y demás es otro mundo. Trabajar en el orgánico es un poco más fácil, porque es muy fácil de vincularlo enseguida. Tú tiras una cáscara de plátano al suelo y llegas a un rato y ahí hay bichos. Quiero decir, es mucho más fácil trabajar con ese material y vincularlo a la educación ambiental pasa en el momento. Un trozo de, ya te digo, una manzana, ya puedes hacer un taller allí sin ningún problema. Entonces, por eso te digo, nosotros hemos sido cómodos eligiendo el residuo, no sé qué, en ese sentido. Bueno, pues nada, independientemente de todo, quedamos a vuestra entera disposición. Ahí hay canales en YouTube, en Telegram, en Instagram, hay un montón de canales. Quien no esté apuntado, si alguien se quiere apuntar, aquí hay formularios para apuntarse. Y nada, cualquier idea, cualquier propuesta será bienvenida, porque al final necesitamos diversidad intelectual también, que no seamos siempre los mismos opinando, sino que haya otras, y a las mismas caras, que haya otras visiones, otras ideas, y con todo eso podemos construir algo muy, muy chulo.